L'ha acusat de llançar la seva parella des d'un tercer pis al barri de Bonavista a inicis del 2019. S'enfronta a una petició de 26 anys de presó per un presumpte delicte de temptativa d'assassinat. En el judici que ha començat aquest dimarts a l'Audiència de Tarragona, la Fiscalia i l'acusació particular mantenen que l'acusat va clavar diverses ganivetades a la seva parella i quan aquesta va sortir al balcó per demanar ajuda, la va llançar al carrer. Els fets van ocórrer el 21 de gener del 2019 al número 27 del carrer 12 de Bonavista. Des de la defensa es demana l'absolució ja que l'acusat nega els fets i no hi ha testimonis directes. També diuen que la dona ha ofert diverses versions dels mateixos. El judici ha començat amb la declaració a porta tancada de la víctima i s'espera que s'allargui fins aquest divendres.